De segur que ja coneixen alguns dels programes i projectes que se porten a terme des de la Mancomunitat de Municipis de la Ribera Alta. El que tal volta no estan assabentats i assabentades són d'alguns dels programes europeus que també se realitzen. Per a saber més detalls sobre aquests programes, estem amb Víctor Rey. Ell és el cap de patrimoni de la Mancomunitat de Municipis de la Ribera Alta. Bon dia, Víctor. Un plaer parlar amb vosaltres. Bon dia. A veure, posen en situació per què se fan aquests projectes europeus precisament des d'una mancomunitat. Des de fa molts anys la Mancomunitat treballa i coopera en aquest tipus de projectes de la Unió Europea, en el qual l'objectiu al final és aconseguir aprendre d'uns altres partners i experiències a nivell general d'uns altres països. L'experiència és quasi des de que la Mancomunitat es va crear, que es participa i s'implica directament als tècnics dels departaments de la Mancomunitat, és a dir, de tipus transversal. No hi ha un departament de projectes europeus, sinó que participa als tècnics de medi ambient, d'igualtat, de cooperació, de promoció econòmica, de joventut, etc. Projectes europeus són diferents marcs, alguns Erasmus Plus, altres són Interreg, en interregions, i el que fem és trobar-nos durant un període de temps fix amb altres entitats públiques, privades, del tercer sector de països de l'entorn, doncs Itàlia, Portugal, Bulgària, Romania, França, etc. Sempre amb una temàtica fixa. Per exemple, un molt interessant i el qual jo vaig participar és l'Interreg CDETA de Patrimoni i Digitalització, i este l'objectiu era aprendre dels altres partners, fer un pla d'acció i triar una acció concreta. I la Mancomunitat, en aquest cas, el resultat va ser crear un departament específic de digitalització de patrimoni. A més, és una cosa prou pionera, de la qual es beneficien els ajuntaments de la Mancomunitat, que també és un poc l'objectiu de la raó de ser d'aquesta associació de municipis, i els nostres ciutadans i ciutadanes. Hi ha de diferents tipus de temàtiques, hi ha de medi ambient, també són prou importants, com comentava, de joventut, i al final el que es busca és nosaltres aportar coneixement a ells i també rebre'l nosaltres per a enfortir la capacitat i les eines que tenim de treballar. La Unió Europea facilita aquest tipus de programes que són realment exigents a la seva metodologia, de com es presenten, de com treballem nosaltres i de quins resultats s'han d'aportar, i al final, fruit de l'experiència d'anys i anys, anem pues, millorant realment de serveis i el que estem oferint-los als pobles de la Ribera. Imagine que molts beneficis, com estàs, molts avantatges, com estàs comentant, i que breument, la propera setmana sí. N'hi ha un d'aquests projectes europeus, no? A Ghana. Sí, és un projecte molt important en quant al seu pressupost, que són al voltant de 2 minuts i mig. És un projecte de cooperació, s'anomena Orest, és amb Kumasi, la segona ciutat de Ghana, i la Mancomunitat és la líder, és el coordinador del projecte, i el que fem és aportar coneixement, transferir el know-how d'una qüestió en concreta, que és, hi ha diferents, parlem de participació, de governància i cooperació entre diferents administracions, els formem també en com treballen aquest tipus de treball mixt entre públic i privat, en grups de gestió i tècnics, i també unes inversions molt importants per a fer un canvi de paradigma en la recollida de residus i separar-los en origen per aconseguir reduir el que s'aboca al FEMER. Des del Departament de Medi Ambient hi ha experiència en projectes com el Porta a Porta, que alguns municipis de la Ribera participen. D'això que nosaltres hem conegut, estem formant a tècnics i als dirigents de Kumasi, que de fet estigueren així al juliol del 22, i ara, en octubre, anem a anar allí per a fer noves activitats, tindre relació amb els nostres partners i presentar una inversió molt important en quant a màquines, camions i també el necessari per a dur a terme aquest servei. Doncs Víctor, moltes gràcies i enhorabona per tots aquests projectes. Gràcies a vosaltres per la difusió. Ja sabem un poc més d'aquests projectes europeus, aquests projectes que se fan a l'exterior de la Mancomunitat. Quins són els projectes europeus que se porten a terme des del seu departament? Actualment s'estan portant a terme diversos projectes. Un d'ells és un projecte desenvolupat en Ghana, de fet en la segona capital amb més població d'allí. És un projecte interessant perquè és una cooperació diferent a l'habitual a què estem acostumats, és un projecte d'intercanvi d'experiències i a més que estem involucrats directament les administracions locals i treballem entre nosaltres per a intercanviar tots els coneixements i tota l'experiència prèvia que tenim. A la Comissió Europea li va aparèixer interessant perquè des de la Mancomunitat se fa una
recollida selectiva des de fa molts anys, ara inclús en la recollida selectiva de residus orgànics, que és molt important, i a més ho fem en diferents sistemes, porta a porta, contenidors, i això és el que anem a transferir d'alguna forma, adaptant-ho a la realitat local d'allí, per a que s'implemente una recollida selectiva en Kumasi. La situació anterior al projecte era que la recollida se feia tot en U, tot mesclat, sense cap separació selectiva i se portava a un abocador controlat sense un tractament en planta. Ara el que anem a fer és una col·laboració públic-privada en una planta que hi ha allí per a que se faci un tractament adequat i sobretot fer una recollida separada de dos fraccions, que això millorarà moltíssim mediambientalment la situació allí. Per una banda, els residus orgànics, que anirà a una planta de compostatge per a fer un adob orgànic de qualitat per a l'agricultura i, per altra banda, residus inorgànics que separarem en diferents fraccions, però ja en la planta. Hem adquirit en aquest projecte, en inversions que provenen de la Comissió Europea, de la Unió Europea, hem invertit ja 8 camions recolectors de residus i un miler de contenidors de dos colors. En aquest cas serà blau per a la recollida inorgànica i marró, com fem així normalment, per a la recollida orgànica. La propera setmana anem a anar allí, hi haurà també nosaltres representants de la Comissió Europea i anem a fer l'entrega oficial de tot aquest material del projecte, els 8 camions i els 1.000 contenidors. Algun altre projecte que destacaria per aquest exercici? Sí, hi havia un projecte semblant a este que vam desenvolupar també en Sao Tomé i Príncipe, en este cas, i hi ha un altre tipus de projectes que ja fem a nivell europeu en socis ja de la pròpia Europa. Els anteriors que te deia eren de cooperació i altres que desenvolupem en Europa pues els desenvolupem en socis de la Comissió Europea, de la Unió Europea. També portant a terme programes i projectes europeus a l'exterior de la Mancomunitat. Sí, bueno, a través del Departament de Promoció Econòmica, els projectes que se duen endavant són els relacionats amb programes Erasmus Plus i COSME. És a dir, els programes Erasmus Plus no sols és per a intercanvi d'estudiants, sinó també podem participar entitats, en aquest cas entitats locals, però l'objectiu és el poder traure competències, habilitats, per a després desenvolupar plans formatius i implementar en la comarca. I els programes COSME estan relacionats en tema d'intercanvi d'experiències, però més relacionats en empreses, en concretament. A hores d'ara, en aquest tipus de programes que estem participant des del departament, són uns programes que tenen com a objectiu, en aquest objectiu que tenim dins del departament, que és implementar els ODS, sobretot per a l'empresa i per a les persones a nivell general, estem participant en uns programes que és el fomentar i establir uns plans de formatius per a donar habilitats a les empreses per a que siguin empreses responsables. Es diu benefit corporatiu, es diu empresa social, és a dir, que és tindre pues, un manual o una guia de quines serien les capacitats, quines serien les habilitats i competències per a poder desenvolupar aquest tipus de plans per a que l'empresa arribarà a ser responsable. I bueno, pues, després altre tipus de programes també relacionat amb implementació d'ODS és pues, un altre que és relacionat amb el tema de gestió de residus, sobretot en concreta en la gestió de residus en el sector agroalimentari. Al ser un programa també Erasmus Plus, de lo que es tracta és de bueno, pues, el desenvolupar aquest tipus de guies, de manuals per a capacitació, per a fer una acció formativa per a que després puguem implementar-la en la comarca i que, bueno, pues, que estigui a l'abast de les persones desocupades, de les persones de les empreses que puguin ampliar el seu currículum formatiu.